El sistema solar és l'entorn còsmic més proper a nosaltres i el seu centre és el Sol. El Sol és una esfera de 1.400.000 quilòmetres, aproximadament, que és un tamany tan gran que ens resulta difícil fer-nos una idea. Per això anem a treballar amb un model a escala en què el Sol serà una esfera d'1 metre de diàmetre i anem a veure com serien la resta de planetes. Mercuri seria el tamany de la pupil·la d'un ull, aproximadament. En la realitat, Mercuri és un planeta un poc més gran que la Lluna i amb una apariència externa també prou semblant a la nostra Lluna. El següent planeta seria Venus. Venus més o menys seria el tamany d'una cirera i que en la realitat és un planeta amb unes condicions en la seva superfície realment terrorífiques. La seva temperatura és superior als 400 graus, de tal manera que el plom no estaria en estat sòlid, sinó que es fondria a la superfície de Venus. Té una pressió que és l'equivalent a la profunditat del mar a 1.500 metres de profunditat, és a dir, que un submarí nuclear ho suportaria a dures penes. La seva atmosfera està composta bàsicament de diòxid de carboni, la qual cosa li provoca un efecte hivernacle brutal, i per això aquesta temperatura tan elevada que té, i per acabar de redonir la cosa, en Venus plou, però la pluja no és aigua, és àcid sulfúric. Més enllà de Venus està la nostra Terra. És un planeta amb unes dimensions molt semblant a Venus, és un poc més gran i amb unes condicions superficials radicalment diferents a les de Venus. La seva temperatura moderada i la presència d'oxigen en abundància ha permès que a la Terra tinguem vida per qualsevol racó. Mercuri i Venus no tenen satèl·lits naturals i la Terra té un satèl·lit natural, que és la Lluna, la nostra Lluna. Així podeu veure en el model a escala el tamany de la Terra, de la Lluna i la distància que les separa, una i l'altra. Més enllà de la Terra tenim Mart, que més o menys és el tamany d'un pèsol. Mart és un planeta que actualment és un desert fred, fred i sec, però sabem que en el passat ha tingut rius, llacs i oceans. Tota aquesta aigua s'ha perdut perquè Mart no té un camp magnètic potent que faci escut protector contra la radiació, el vent solar que, provinent del Sol, és capaç d'anar desgastant l'atmosfera fins a fer-la desaparèixer. La Terra, en canvi, com té un camp magnètic potent, està protegida contra les partícules carregades que provenen del Sol i el camp magnètic les desvia, no afectant això a la nostra atmosfera, pràcticament. En Mart, a l'haver perdent-se la seva atmosfera, l'aigua no era possible que estigués en estat líquid en la seva superfície i va anar evaporant-se o bé quedant congelada en el subsol. No sabem si Mart ha tingut vida o si en té l'actualitat. I nombroses missions espacials el que estan fent és investigar aquesta possibilitat. Mart té 2 satèl·lits naturals que són 2 asteroides capturats. Els asteroides es localitzen majoritàriament en un cinturó que està entre les òrbites de Mart i la de Júpiter, que es diu el cinturó d'asteroides. Però n'hi ha d'altres que tenen òrbites més pròximes a la Terra i que en anglès s'anomenen NEOs, que són les sigles d'objectes pròxims a la Terra. Els NEOs cal vigilar-los per si es descobrir algun que tinguera possibilitats d'impactar contra la Terra, prendre mesures per desviar la seva trajectòria i que no es produiria tal col·lisió. Més enllà dels asteroides trobaríem a Júpiter. És el planeta més gran del sistema solar en diferència i a diferència dels altres planetes que hem anat veient fins ara, és una bola de gas. Els planetes més enllà de Mart, tots ells són boles de gas, amb un xicotet nucli rocós al centre, però la seva composició majoritària és gas hidrogen i heli, amb altres gasos en proporcions menors. Júpiter, per tindre aquest tamany tan gran, té una elevada força de gravetat que fa que tinga nombrosos satèl·lits al seu voltant, constituint un sistema solar en miniatura en ell mateix. Però n'hi ha 4 que són els satèl·lits principals de Júpiter, que ja Galileu va descobrir, i que són llunes més grans que la nostra Lluna. Més enllà de Júpiter trobem a Saturn, el planeta dels anells, que és la joia del sistema solar pel seu espectacular sistema d'anells, únic en el sistema solar en quant a tamany. Saturn també és un planeta gasós, com Júpiter, i també és un altre sistema solar en miniatura, i els seus anells estan compostos de blocs de gel, des del tamany de la grava fins al tamany d'un edifici de diverses plantes. No són un sistema d'anells sòlids, sinó que són restes segurament d'una antiga lluna que va ser destruïda. Més enllà de Saturn trobaríem a Urà i a Neptú,
dos planetes que són prou semblants, serien del tamany de dos pilotes de ping-pong. També són planetes gasosos, però tenen major abundància d'elements com el metà i l'amoníac que en la seva estructura en determinats llocs poden estar en estat sòlid o líquid. Tenen també nombrosos satèl·lits, igual que Júpiter i Saturn, i Urà, en concret, té la particularitat que el seu eix de rotació està pràcticament girat 90 graus respecte al pla del sistema solar, una cosa inusual en la resta de planetes. Més enllà de Neptú, no hi ha més planetes, tal com els coneixem actualment, i el que hi ha són objectes transneptunians. L'objecte transneptunià més conegut és Plutó, que és un planeta que l'any 2006 va ser destronat com a planeta, va perdre el seu estatus de planeta, per una raó. Un planeta ha de complir tres condicions perquè pugui ser considerat com a tal. Ha d'orbitar al voltant del Sol, ha de tenir forma esfèrica, i Plutó la té, però en la seva òrbita només ha d'estar ell. No poden haver altres cossos que tinguin la mateixa òrbita o semblant orbitant a aquesta distància del Sol. Plutó té un fenomen que es coneix com ressonància orbital amb Neptú, de tal manera que quan Neptú ha donat 3 voltes al Sol, Plutó n'ha donat 2. Però no és l'únic cos que compleix això. N'hi ha altres cossos que també tenen aquesta ressonància orbital amb Neptú i que, per tant, tenen òrbites molt pròximes a la de Plutó. Això fa que no estigui en solitari a la seva òrbita. N'hi ha altres cossos transneptunians que tenen altres ressonàncies, com 2A1 o 5A3, per exemple. Els objectes transneptunians més xicotets són els cometes. Són cossos que, per pertorbacions gravitatòries, bé siga dels planetes grans del sistema solar o bé d'estreles pròximes al Sol, són trets de la seva òrbita original i se'n van cap al sistema solar interior, és a dir, se'n van a buscar el Sol. Alguns d'ells acaben morint en el Sol, altres circumvalen el Sol i acaben eixint-se del sistema solar. I alguns altres acaben tenint una òrbita tancada, de tal manera que ens visiten periòdicament cada una certa quantitat de temps. Tot això que hem parlat és en relació als planetes. Pel sistema solar n'hi ha multitud de satèl·lits que tenen superfícies i condicions sumament exòtiques. La veritat és que el sistema solar és espectacular i serà el lloc d'exploració dels nostres descendents al llarg del segle XXI i els segles propers.